la de Cataluña, no me ha gustado, porque me ha parecido sorprendente. Y más sorprendente me ha parecido que lo vayan cambiando. Empezaron con el 2-3, anunciaron después el 1-8 y han vuelto al 2-3. Bueno, déjenlo que lo hagamos nosotros. Ustedes envíen en las cuentas que la Intervención General del Estado las traducirá en contabilidad zero. La conselleria nega haver marejat el ministre amb xifres. Admet, això sí, que la seva estimació de dèficit pot variar perquè encara hi ha dades per incloure en els comptes i perquè Madrid pot relaxar els criteris de comptabilitat i facilitar el compliment dels objectius de dèficit a les comunitats i perquè al capdavall el primer interessat que ningú es desviï és el govern espanyol.